El grup Barceló i la societat Hispània han firmat un acord per crear una societat cotitzada d'inversió immobiliària especialitzada en el sector hoteler vacacional. Aquesta nova societat, anomenada Bay Hotels and Leisure, estarà participada en un 80,5% per Hispània, que aportarà 339 milions. El grup Barceló tindrà una participació del 19,5% i farà una aportació de 82 milions. Hispània és una societat d'inversió immobiliària que cotitza a la Borsa de Madrid i que està participada pel magnat de les finances nord-americà George Soros, un dels 30 homes més rics del món, segons la llista Forbes. L'acord suposa que el grup dirigit per Simón Pedro Barceló vendrà a la nova societat un total de 16 hotels amb més de 6.000 habitacions i dos centres comercials per un preu total de 421 milions d'euros. L'operació afecta 5 dels 8 hotels del grup a les Illes, la majoria de 4 estrelles. A Mallorca són el Calavinyes, el Pueblo Park i el Ponent Playa. També el Pueblo Menorca i el Pueblo Ibiza passaran a ser de la nova societat. Barceló mantindrà la gestió dels hotels per un mínim de 15 anys i pagant un arrendament. L'objectiu del grup Barceló és reduir la xifra d'hotels en propietat, actualment del 38%. Bay Hotels, que cotitzarà en borsa, vol duplicar la xifra d'hotels incorporant establiments d'altres cadenes.